Hem pres uns 15 currículums en anglès i uns 15 currículums en espanyol. Jo porto 7 currículums en castellà i 7 currículums en anglès també. Uns 12.000 universitaris i joves fins a 30 anys passaran pel Congrés Job Barcelona que se celebra aquests dies 17 i 18 de febrer. 85 empreses de primer nivell ofereixen fins a 1.500 oportunitats laborals entre llocs de feina, contractes de pràctiques o propostes de formació. L'hem fet perquè és una necessitat. O sigui, quan hi ha atur és una necessitat, però quan no hi hagi també és necessari un espai físic on els joves puguin trobar-se directament amb les empreses. Les empreses participants, totes de primer nivell, pertanyen a sectors molt diferenciats. Hi ha entitats financeres, farmacèutiques, assessories, asseguradores, del món de l'alimentació, de recursos humans o ONG, entre d'altres. Sí que hi ha coses importants com el fet de donar la mà, com el fet de mirar els ulls, com el fet de somriure. Són les típiques coses que s'expliquen sempre i que realment són importants. Aquesta és la primera edició de Job Barcelona que vol convertir-se en un espai de referència en el món de l'ocupació i l'orientació professional per a joves.